Catalunya Informació. 20 anys, 24 hores. Uh, avui estem celebrant els 20 anys de Catalunya Informació. Uh, li agraïm per tant uh, molt afusivament que estigui aquí amb nosaltres per compartir aquesta data tan especial per, per l'emisora de 24 hores de notícies de Catalunya Ràdio moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres I, i jo us agraeixo tot el que heu fet aquests 20 anys i tot el que fareu en els anys que ara venen Catalunya Informació uh -huh. que avui hem, ha dedicat força estona a retransmetre la roda de premsa que el president Artur Mas ha ofert a Madrid després de reunir-se amb el president del govern espanyol, Mariano Rajoy uh, el president ha dit que que està trist perquè ha topat amb una paret a Madrid, a vostè li genera tristesa el que ha passat avui o o il·lusió, potser per l'horitzó que sobra partitada. Clara, sempre no entendre's amb algú és trist, però amb aquest algú que ens hem intentat entendre i que el president de la Generalitat ha estat parlant de pacte fiscal aquests últims mesos eh, repetidament, pacte implica la voluntat d'entendre's però jo crec que hi ha una part molt important de Ciutadans que esperaven poquet d'aquesta capacitat d'entendre's per part del govern espanyol. De fet, avui el que ha passat és que s'ha tancat una porta, s'ha tancat la porta de la relació amb el govern espanyol dins d'Espanya, tal, com, tal com hem viscut fins ara, i s'ha obert una altra porta. S'ha obert una altra porta, que és la de la construcció del nostre propi estat, i això genera il·lusió. Jo crec que el sentiment majoritari en tot cas i el que sento avui és bàsicament bàsicament d il·lusió, d de il·lusió, d'esperança, de posar-nos a treballar perquè les coses no són fàcils i no ho seran però tenim un objectiu, i, que, i l'objectiu és construir el nostre país. Això és, això és apassionant. Vostè apostaria mm. més per unes eleccions anticipades, per un referèndum? La vida política en democràcia està als parlaments. Allà és on hi ha la nostra representació legítima, allà hi ha els nostres electes. I ha dit, hi haurà un debat al Parlament, sobre temes transcendents i també ha dit aquest debat i sou tots convidats. En certa manera, hi ha una crida a la reflexió els propers dies, les properes setmanes, i aquesta reflexió té el nivell polític que la faran els partits polítics i, que, i el govern i el, i el Parlament, però aquesta reflexió també l'hem de fer tots plegats els eh, i, i en concret de la societat civil i una entitat com Òmnium Cultural, que fa 51 anys que treballem per la llengua, per la cultura i pel país, ens sentim convidats a aquesta reflexió. Per tant, ens hi de fet ens hi hem posat, eh, i ho hem estat fent, però ho farem amb aquest chip diferent de, de construcció d'estat. Òmnium ja va tenir un paper protagonista fa dos anys amb la convocatòria i organització d'aquella manifestació que va ser molt celebrada al 10J. Quin paper juga a partir d'ara Òmnium en aquest procés que s'obre? Som més aviat això, una, una entitat que fa feina molt del dia a dia d'incorporar a la catalanitat ciutadans que encara no són conscients del que significa ser català, o que no viuen plenament en català, i aquest tipus de feina que hem estat fent, molt adreçat als immigrants, als immigrants recents, però també a alguns immigrants antics que no s'han llançat a... Doncs pensem que ara s'ha de fer amb energia renovada, amb molta més força i amb un objectiu molt, molt clar. És a dir, convidarem, Eh? A, a, a gent més o menys despistada, disculteu, que viviu en un país que s'està fent. Veniu a fer-lo, perquè serà com vosaltres, junt amb altres, voldreu que sigui. Moltíssimes gràcies un cop més per acompanyar-nos en aquest dia tan especial. Bona tarda. Bona tarda i per molts anys. Moltes gràcies. Catalunya Informació. 20 anys, 24 hores.